Enguany s'ha tornat a fer la trobada de dansa de les escoles de primària de Cardedeu. Els alumnes participants són des de que entren a l'escola a P3 fins a segon de primària. El matí va començar amb les danses de cada escola i curs i va acabar amb la dansa conjunta, la tradicional entrada de ball de gitanes. Doncs hem canviat una mica l'estil, ja que sempre havíem fet dansa tradicional, o bé d'arreu del món o bé catalana, i aquest any doncs hem canviat totalment i hem fet dansa contemporània, a part de les dues finals, que sempre són les mateixes, que són danses tradicionals catalanes, sobretot l'última, que és d'aquí del Vallès Oriental, que és l'entrada de Vall de Gitanes. Llavors, també aquest any, doncs, aprofitant els 15 anys, hem dit, doncs mira, la dansa contemporània és un tipus de dansa que permet molt la coreografia lliure per part o bé de l'educador o bé del propi nen. Llavors aquí, en molts dels nens, doncs, han pogut inventar-se ells els passos, inventar una mica algun tros de la coreografia que han fet. Amb aquesta trobada el que s'aconsegueix és establir un contacte més ampli entre els nens i nenes de les altres escoles de Cardedeu.